Què fas, carinyo? Comprant per internet. Per internet, Verge Santa. A la meva època no hi havia internet. Fèiem les coses de tu a tu. Acompanya'm i t'ho explicaré. Viure al teu comerç és viure al teu poble. T'aconsellen i t'ajuden a escollir. Et regalen un somriure. T'escolten i saben el que vols. I mai falta la simpatia. Amb els teus amics, amb la teva gent, ho trobes tot al teu abast. El que tu vulguis, el que necessitis, arribes a casa teva. Tenies raó, avi.